Perfecte, gràcies, presidenta, i agrair la compareixença a la senyora León i al senyor Moixó. Des de Junts per Catalunya, benvingut sigui a fiscalitzar des del Parlament la tasca, en aquest cas, d'una administració com l'ACA, en unes inspeccions en un cas concret, forma part de la nostra feina, per tant, evidentment, això no ho defugim, però sí que demanem que no es faci des d'una òptica de criminalitzar un sector, també s'ha dit, en aquest cas el sector químic i en específic el polígon petroquímic de Tarragona, que és, recordem-ho, el segon polígon químic del sud d'Europa, i que si s'ha visitat, no sé si els senyors de la CUP l'han visitat o no, jo personalment sí, Junts per Catalunya l'hem visitat, i és lloable, entenem, el pla que tenen de sostenibilitat, tant pel que fa a la seva descarbonització com en termes de qualitat de l'aire, d'aigua regenerada, etc. A partir d'aquí, venim d'un escenari de fa uns quants anys en el qual l'ACA realitzava unes inspeccions, pel que nosaltres tenim entès, 3 a l'any, en què es feien uns controls que es contrastaven amb la declaració d'ús i contaminació de l'aigua, 3 anuals, i una de més extensa que tenia a veure amb l'autorització ambiental integrada. A partir d'aquí, en aquells anys, el 2014, es va fer l'emissari conjunt per part de les diferents empreses del polígon, i arriba el 2021, en què la Unió Europea incrementa els requisits que es demanaven, i llavors és quan es decideix des del polígon crear aquesta estació de tractament d'aigües conjunta, gestionada per Aitasa, això és el juny de 2022, i per tant, a partir d'aquell moment, l'ACA el que passa a fer és fer uns controls, primer, a sortir de l'estació depuradora, crec que és de periodicitat bimensual, i contesto ja la diputada socialista que demanava si es podia fer algun control en continu, doncs crec que hi ha un control online a la sortida de l'emissari. Aitasa és la gestora d'aquesta estació depuradora, i si hi ha qualsevol anomalia o incidència per part de qualsevol de les empreses del polígon, aquestes tenen la responsabilitat, òbviament, sobre l'aigua que elles emeten, aboquen, i ho han de comunicar automàticament a Aitasa. Des de juny de 2022, que hi ha aquesta nova manera de funcionar, que no eximeix que cada indústria en particular segueix tenint la seva depuradora, però a més s'hi afegeix aquesta depuradora conjunta, pel que ens consta a nosaltres, els resultats sempre han estat molt per sota dels valors màxims que es permeten. Per tant, aquesta entenem que és la situació. Ens agradaria que des de la gerència de l'ACA ens confirmessin si és així, perquè és el punt de vista que tenim nosaltres en base a les visites que hi hem fet. Un polígon que, a més, en aquest moment té un projecte ambiciós per poder regenerar la seva aigua i poder, d'aquesta manera, abastir més del 40% de la demanda d'aigua que té el propi polígon. I que també, recordem-ho, i això entenc que agradarà també a la CUP, a nosaltres personalment també ens agrada, el polígon industrial de Tarragona serà un actor important a fer viable tècnicament i econòmicament l'aigua regenerada que s'emetrà des de l'estació depuradora de Reus i que permetrà que els regants pagesos de Riudecanyes puguin gaudir d'aquesta aigua i, per tant, no haguem de seguir transvasant aigua des del Siurana cap al Riudecanyes. Per tant, el polígon petroquímic, que a vegades una mica se'l posa massa en entredit, serà un actor important precisament per poder gaudir d'aquest benefici social i aquest benefici ecològic. A mi m'agradaria, sé que surt de l'àmbit d'aquesta compareixença, però sí, ja que tenim avui la gerent i director de l'àrea de direcció territorial, crec que és, dic bé, de l'ACA, si poguessin fer algun esment respecte a aquest projecte d'aigua regenerada de l'EDAR de Reus, com està. Per nosaltres és un projecte important, prioritari de país, perquè té moltes derivades positives, això una primera cosa. I segona, vostè ha esmentat que no totes les indústries del polígon petroquímic de Tarragona estan connectades en aquesta estació de tractament conjunta, saber si per part de l'Agència Catalana de l'Aigua s'està proactivament intentant que les empreses que encara no en formen part es connectin també amb aquest sistema conjunt. Res més. Moltes gràcies.